Vale. Sí? Tenim aquest avió que està en perill i vol aterrar o bé amb aquest o aquest aeroport. I ens preguntem, quin és el que està més a prop? L'opció seria fer moltes bisectrius, però clar, aquí surten moltes bisectrius. Per tant, és un merder. El que farem és agafar aquest plat que hi ha una miqueta d'aigua, que si ens fixem es transparenten els aeroports, un està aquí, espera que l'altre està aquí, l'altre... Espera, que els marcarem una miqueta abans. Ara es marquen més i el que farem és posar un M&M una miqueta d'hora està i posem un M&M a cada un. Sí, posa una miqueta més d'aigua. Gràcies. Thank you. A veure, jo no els veig ara. Aquí. Aquí te poseu un cadascuna també, que si no em sento a cap... No veig l'altre? Per aquí ha d'estar. És que fa baixada. Ja està. No? Aguantarà o a veure si apretem? No us mogueu, que si no la... És que estava baixant perquè estava tot. Vale, doncs si ens fixem estan decolorant-se i aconseguirem el lloc geomètric perfecte. No ho hauria pensat mai. Absolutament quiet quan traieu els demanem. Horizontal vertical. Sí, no tenia gaire fer, però el marró també sabem és que, clar, agafes un recorregut lineal. No, però es veu perfecte. Clar, el blau... Estan barrejant. Jo mai l'hauria imaginat aquest. I si ens fixem, encara estàs gravant, no? Si ens fixem l'avió està aquí, per tant, el que està més a prop, segurament hem fet algun error de moviment, però seria el marró. Sí. Quina passada.